El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meves brites d'esperó inundant de llum un altre món ple de goig. I què et puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Real que cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva orament cap a l'infinit. En Noriko va lluitar sol contra la Chitare i el va guanyar, però va quedar greument ferit i es va morir. No et pots rendir, passi el que passi. No pot estar mort. No m'ho puc creure. No pot ser. No vull. Noriko, obre els ulls! Obre els ulls! La Miyaka va haver de dir adéu per sempre a en Noriko. No em penso rendir. Ja ho veuràs, Noriko. La Miyaka va córrer a buscar el Shinzaho pel camí que en Noriko havia obert amb el seu sacrifici. Guardians de gel. Al cim de la muntanya, la porta s'obria a la sacerdotessa i als altres. La sacerdotessa de Suzaku va avançar tot buscant el Shinzaho. Així doncs, aquí dins hi ha el Shinzaho. Compte, que s'obre. Això és molt estrany, no m'agrada. Per què ho dius? Ens hem carregat un membre dels 7 guardians de Seiryu i tot i així ells encara no s'hi han tornat. Ostres, que fosc! I quin fred! Vinga, hem d'avançar. Vigileu, nois! La porta s'ha tancat! Què t'ha passat, Miyaka? No ho sé, m'he entrebancat. Està bé, encendreu foc. Ossos! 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 Ja ho veig, que són ossos. Sí, però són d'humans. Vigileu! Tamahome! Estic bé, només ha estat una esgarrapada. Fletxes de gel. És la mala sort d'aquell que busca el Shinzaho. Ostres, però qui són aquells? Quin aire més fred. No deixaré que us emporteu al Shinzaho. No pot ser que siguin guardians de Seiryu. Qui sou? Ensenyeu-nos la vostra cara ara mateix!
Ets una noia molt valenta. El meu nom és Hikitsu. El meu nom és Tomite. Som els guardians del Shinzaho de la sacerdotessa de Genbu. Un moment, Hikitsu i Tomite! No pot ser! Som del nord, les 7 constel·lacions de Genbu. Les 7 constel·lacions de Genbu? Però com? Si fa més de 200 anys que sou morts, vosaltres! Un moment, escolteu-me, nosaltres som els de Suzaku. Miyaka! Miyaka! Encara que siguis una dona, els lladres no els perdonem. Però tranquil·la, de seguida se't congelarà tot el cos i ben aviat la carn se't començarà a podrir. Però no patiràs gaire. Miyaka, sisplau, aguanta! Ràbia sagrada! Foc! Gràcies, Tazuki! Contra el gel foc, nois. Aquesta part deixeu-me-la a mi. Perdona, però això em toca a mi. Miyaka, tu queda't aquí darrere, creu-me! Però jo... Si ara no obro aquest pas d'aquí, Miyaka, em sabrà greu per en Noriko, que haurà hagut de perdre la vida per no res. Ei, vosaltres, no trobeu que ara no és moment de fer-se moixaires? Estimo la Miyaka. Per això vull que sigui feliç amb tu, Tamahome. Li vaig prometre que et faria feliç. Si superem tot això, nosaltres podrem estar junts ben aviat. Que ingenu. Et penses que ens podràs guanyar, nosaltres? Vols que juguem amb ells, Tomite? Es veu que volen fer companyia a les calaveres que tenen als peus. Calleu! Nosaltres som els guardians de Suzaku i no ens rendirem! Els guardians de Suzaku? Aquests són els guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku? Tazuki, deixa el de l'esquerra per mi! Ah! Ràbia sagrada! Foc! No cauré a la mateixa trampa. El foc s'ha dividit. Deixa-m'ho a mi. He desenvolupat unes quantes tècniques noves en secret. Què et sembla? No et pots moure, oi? L'anella s'anirà fent cada cop més petita, fins que el teu cos quedi partit en 2. Ho sento molt, però encara no m'ha arribat el moment de morir. Tamahome! Que vols que et remati? Ah! Ostres, l'ha travessat! Ho sento, però no funciona. Què? No us servirà res del que feu. No hi ha ningú que ens pugui derrotar. Fa més de 200 anys que els nostres cossos es van extingir. Esperits permanents? Són ànimes? Guerrers de les 7 constel·lacions sense cos? Sí, Yui són ànimes, ni jo mateix seria capaç de derrotar-los. A més, antigament el nostre imperi de Kuto i el seu havien estat enemics. O sigui que això vol dir que la Miyaka i els altres... Exacte. Només hem d'esperar que aconsegueixi el Shinzaho. Però qui? La Shitare i un dels Suzaku van... Això no ho tenia planejat. No em pensava pas que un de Seiryu pogués vèncer a un de Suzaku. Has fet servir la Shitare com a cap de turc? Diria que ha estat un final prou bo per una bèstia sense cervell. Ostres! Ho sento molt, nois. No entenc això que sigueu ànimes, però si sou homes, lluitem cos a cos. Tazuki, escolta, que et dic que no tenen cos. És que no entens res de res. Si ho heu entès, rendiu-vos ara mateix. Per què no parem de jugar, Hikitsu? Ha arribat l'hora de demostrar a la sacerdotessa de Genbu la nostra fidelitat. I ara què farem? Un moment! Per favor, sisplau, us ho demano, deixeu-nos passar. Miyaka. Escolteu-me un moment, nois. Nosaltres necessitem el Shinzaho per convocar el déu Suzaku. Faré tot el que em demaneu. Us dono la meva paraula. Si no aconseguim el Shinzaho, no podem tornar a l'imperi de Conan. Us ho demano, sisplau.
Molt bé, entesos. Ens deixeu passar? Si és que de debò ets la sacerdotessa de Suzaku. Si és que et mereixes que et donem el Shinzaku, ens ho hauràs de demostrar i et deixarem passar. Entesos! Deixa-ho estar, no en tens ni idea del que et poden fer. Estigueu tranquils i vull que em prometeu que no us hi ficareu. Però... Va. Treu-te la roba que portes. Però què t'has cregut? No et deus pensar que es traurà la roba davant vostra? Qui coi et penses que ets? Ets un pervertit, viciat! Vols callar? No cal que ho facis si no vol. D'acord, va, som-hi, no en parlem més. I res de mirar, nois! A partir d'aquí les imatges seran codificades. Quina sort, no és un nu integral? Molt bé, i ara, sisplau, no et moguis. Tinc fred. Però què fan aquests bèsties? Volen congelar la miaca. No ho No aguantarà. et moguis. Si de debò ets la sacerdotessa, hauràs d'aguantar fins al final. Tinc molt fred. M'estic congelant. Sembla com si em punxessin el cos amb milers d'agulles. Ei, ja n'hi ha prou! Imbècil! Que no t'adones que hem construït una paret de gel al voltant? Aquesta paret no la desfarà ni el foc. Vinga, si ets la sacerdotessa, te'n sabràs sortir bé d'aquesta situació. És impossible. Miyaka, rendeix-te! Et moriràs! Miyaka! S'ha congelat! Oh, no trigarà a aturar-se-li la respiració. Només era una simple noia. Miyaka! M'ofego. M'estic morint. Tu tens moltes virtuts i per això no pots rendir-te. Passi el que passi, no et pots rendir. Miyaka, vull que siguis feliç. Noriko. Ei, ei, Tamahome, mira! Noriko. Miyaka! Miyaka, estàs bé? Miyaka! Ho has vist, Tomite? Ho he vist. He vist una energia vermella al voltant de la noia, Hikitsu. Era com una flama. Això és la flama de Suzaku. Sempre fas el mateix. Estàs boja, sempre intentant jugar-te la vida. Tamahome, es pot saber per què m'estàs tocant els pits? Sí, ha estat casualitat. Escolta, com t'ho has fet per desfer el gel, noia? No ho sé, però de cop ha començat a sortir energia de les polseres de Noriko. I és estrany perquè jo no la sabia fer funcionar. Noriko, m'has tornat a salvar. Mira, no crec que sigui això només. També ens ha de demostrar la seva força, sacerdotessa de Suzaku. Però què passa? Ara canvieu de comportament? La meva força? No sé de què em parles, noi. Vosaltres també us mereixeu una disculpa. Molt bé, i què? Ens deixareu passar ara? Sí, i si ens ho permeteu, nosaltres us guiarem fins al Shinzaku. Bé,
si no hi ha cap més remei. Aquesta porta està controlada per la nostra ment. Caram, quina porta més gran! Fa més de 200 anys que som els guardians de la porta del Shinzaho. I ara, nosaltres dos ens disposarem a obrir-la. Aquí hi ha el Shinzaho. Maco! Allò és el Shinzaho. Que ens acompanyi la sacerdotessa, només. Sí! Mira que sou mesquins. Ostres! Tranquil, tranquil. Per fi aconseguirem el Shinzaho. Ara alça la mà dreta i la cama dreta alhora. Per fi! És el collaret que la sacerdotessa de Genbu va portar en la cerimònia per convocar Genbu. Conté la força de la sacerdotessa per convocar els déus. Ja és nostre. Per fi ho hem aconseguit. Amb això podré convocar Suzaku i es compliran els meus desitjos. Protegir l'imperi de Conan. Fer venir la Yui al nostre món. Poder-me convertir en una persona d'aquest món està en Bantamahome. En Hotohori estarà tan content. Noriko, el Shinzaho ja és nostre. Perdoneu, no us voldria aixafar la guitarra, però amb això no en tindreu prou per convocar Suzaku. Què? No pot ser! Que no podrem convocar Suzaku? Què vol dir? Us caldrà reunir el Shinzaho de l'oest de l'imperi del Sairo per tenir prou força per convocar Suzaku. Vaja. Ara aquí penso, quan la Taitsu estava conscient, em va dir que primer havíem d'anar a l'imperi de Hokan. Ah, mira que bé, però això s'avisa, no trobes? Oi, Tamahome? Res, tu, està distret. Ho aconseguirem! Ho aconseguirem! No ens queda altre remei que anar a l'imperi de Sairo. Un del Shinzaho ja és nostre. Ho aconseguirem, nois. Tens raó, Miyaka. Sí, segur que ens en sortirem. Tamahome? Es pot saber què feu? Hem d'anar a l'imperi de Sairo i el camí és llarg. Sí. Estic ben fart de portar-me bé. La sacerdotessa i els seus van aconseguir el Shinzaho de Genbu, però es van quedar sorpresos en saber que era imprescindible obtenir el Shinzaho de l'imperi de Sairo. Amb el record del sacrifici d'en Noriko dins els cors, la sacerdotessa i els seus van emprendre un nou viatge. Per anar a l'imperi de Sairo fareu drecera si deixeu al sud l'imperi de Hokan i travesseu un desert. I vosaltres què fareu? Nosaltres ara ja hem complert la nostra missió, sacerdotessa. Ara tancarem la porta i tornarem al cel. Han estat molt llargs, aquests 200 anys. Sí, molt.
Aneu amb compte. Adéu-siau. Ara que hi penso, després de morts, ells continuen protegint la sacerdotessa. M'hauria agradat poder-hi parlar més. Ells m'han fet pensar que potser Suzaku pot ressuscitar les persones que han mort. Em sap greu, però crec que no serà possible. Quan el cos mor, la matèria retorna a la Terra. Si no hi ha un cos receptiu on poder-se reencarnar... Però segurament en Noriko ens deu estar veient, com ells dos. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir. He de procurar no perdre el control. Però no corris tant, que m'espantarà.